Una setmana més, com cada dimecres, és moment de saludar el nostre corresponsal meteorològic, que és en Xavier Segura, i sobretot en una setmana que més que mai sembla que estem amb la vista fixada en els pantans. Xavier Segura, molt bona tarda. Bona tarda, Albert. Aquest, per la gent que ens està veient per al canal de YouTube, és el nostre sistema per fer entrevistes telefòniques i en aquest cas fer les col·laboracions del Sergi i del Xavier. En aquest cas, aquesta setmana només del Xavier. Xavier, saluda també la gent de Ràdio Metropol, de Montcada Ràdio i de YouTube. Bona, soc Xavier Segura i ho sento, no tinc el vídeo. No té el vídeo, no podem ficar una càmera allà. En fi, Xavier, com estàvem comentant, sembla ser que no ha plogut el que havia de ploure, ha plogut, però ha plogut poc, i per tant els pantans sembla que es mantenen en aquest estat igual de precarietat. Sí, si bé esperant molta més aigua de la que va caure aquest cap de setmana, sembla però que hem trencat la dinàmica de creixement dels pantans, de dèficit. Què vol dir això? Que tots els pantans o s'han mantingut igual que fa una setmana o han aguantat de nivell. Mínim, la majoria dels casos són 1% o 2%, excepte el pantà d'Oliana, que també s'ha dit que és molt petit i és molt fàcil d'omplir, ha augmentat un 20%. Notícia no gaire bona, deia. Com? Notícia no gaire bona, aquest augment tan poc augment, diguéssim que no és gaire bo tenint en compte la situació en què ens trobem. Sí, però mira, per alguna cosa es comença, com a mínim hem trencat el dèficit constant que tenim cada dia i cada dia dels pantans que arrossegant des de fa molts mesos. Està clar. Però vaja, sembla que hem entrat en una dinàmica, que de moment és pluges d'anar fent, de ruixats aquí i allà, però bueno, aviam si es consolida i tenim un abril plujós. Aviam, què s'espera pels propers dies? Bé, doncs bones notícies. Els pantans, clar, perquè la gent que al cap de setmana vol sortir ho té una mica magre, una mica variable. Aviam, què hi ha? Bé, doncs demà dijous ja començarem un cel molt ennuvolat, el dia començarà molt ennuvolat, sí. I s'esperen, bona notícia, ruixats i tempestes de tot Catalunya que creuaran d'oest a est durant tot el matí. O sigui, estem parlant potser de màxims de 10 litres o fins i tot algun més. Però vaja, aquí a la nostra comarca màxim 10 litres. 10 litres, molt bé. La intensitat serà moderada, això sí, no tindrem pluges febles, sinó moderades, i la cota de neu al Pirineu es trobarà entre els 1.500 i 1.700 metres, i la temperatura es mantindrà igual, tot i que ja diem, un bon punt comencin... Perdó, Tot i que ja diem, un bon punt passin les tempestes, podrà ja serenar-se o quedar-se al cel bastant variable. Bufarà un vent de component sud entre fluix i moderat. Ja el divendres, què passa el divendres? Doncs estarà molt núvol fins a mig matí, degut un augment de la matinada, però minvarà ja cap a migdia, a partir de llavors, i quedaria mig núvol i a la tarda hi hauria algun creixement de nuvolades a punts de muntanya. Les precipitacions que s'esperen seran fins a mig matí només, a tot arreu, i entre febles i moderades, però més importants al Pirineu, que és on convé. I les temperatures sembla que baixarien una mica. Bufaria un vent de component oest entre fluix i moderat, i vaja, estem parlant llavors de 2 dies seguits de pluja. Què passaria el cap de setmana? Doncs bé, dissabte sembla que anirien arribant núvols que deixarien el cel molt ennuvolat a tot Catalunya a partir del vespre, però de moment no s'esperen precipitacions ja pel dissabte, és a dir, que encara es podria aprofitar. Les temperatures, això sí, les mínimes es mantindrien, mentre que les màximes pujarien degut a aquesta insolació que tindrem més que els 2 anteriors dies durant tot el dissabte. Bufaria un vent fluix de component sud, fins i tot cops moderats, canviant cap a oest a finals del dia, i vaja, aquests núvols es consolidarien el diumenge, que hi hauria nuvolositat molt compacta a tot el territori, tot i que de cara al vespre s'aclariria pel sud, però vaja, aquí a Montcada, gris tot el dia sembla. Déu-n'hi-do. Precipitacions, ruixats arreu, dispersos, això sí, i el Pirineu i el Prepirineu, després, de bon matí, això s'esperaria el Prepirineu i Prepirineu, perdó, és que m'he liat molt, No que preocupis. Pirineu i Prepirineu, comença el Prepirineu, i el Pirineu i Prepirineu sembla que començarien moderades a de bon matí i s'extendrien a la resta de Catalunya a partir de la tarda. Això sí, a la tarda a vespre ja només es restringirien al terç nord del país. Molt bé. Les temperatures mínimes pujarien i les màximes baixarien. I continuaria aquest vent fluix, moderat, de sud i també de l'oest, que a la tarda es consolidaria sobretot aquest últim. Molt bé, i ara és moment per la gent que té vaixell o que té la possibilitat d'anar a navegar, de saber quin és l'estat del mar. Cursosdenàutica.cat patrocina aquest espai. Un vent de component sud entre fluix i moderat, però la Costa Brava bufaria al llarg de la tarda, sobretot, i trobaríem maró, marejol i fins i tot algun cop de maró. Hi hauria mar de fons al sud, i a la costa central també el tindríem de sud fluix,
però al centre de la jornada bufaria de llebeig entre fluix i moderat. Només hi hauria marejol, i a la Costa Daurada fins i tot cops moderats del component sud, del vent, i hi hauria un domini del component sud fins a mig matí i component oest a partir de llavors. També hi hauria aquesta marejol que, vaja, no d'impedir navegar, la veritat. Doncs molt bé, Xavier, esperem que aquestes previsions de pluges es facin efectives. Com més ràpid millor, també s'ha de dir. Sí, això esperem. Aviam si ens un bon temporal de llevant d'aquí poc i podem recollir ni que sigui 100 litres per comarca. Això que ja toca. Ho vam anar, però mira. Molt bé, Xavier, doncs ens veiem dimecres que ve. Molt bé, doncs vinga, fins dimecres, Albert. Que vagi bé, adéu-siau. Adéu.